Bona nit des del Camp Nou. 6 de juliol de 1985, a 11:15 del vespre. Aquesta, sens dubte, serà una data que no podran oblidar els 100.000 seguidors de Lluís Llach. Nosaltres, per fer el camp del Barça, no ens va donar ningú peles, ens van avalar. No hi ha cap bogeria. Vull dir, fer el camp no és allò. Ens posem en una cosa que serà un fracàs. No. Sabeu que em feia por a mi? Que no sonés. Però allò va ser com a mínim orgiasta. Això s'ha de viure, o sigui, no es pot explicar. Intentes explicar-ho i no pots. Vaig sentir primer el que era el públic, el magnetisme. Vaig pensar, si començo ara, m'ennugaré i ja farem el número abans de començar.